Caminante, son dos huellas, el camino, nada más. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Al andar, se hace el camino, y al volver la vista atrás, se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante, no hay camino, sino estelas en la mar. Je m'appelle Jacob, je suis lui, et je canson. Il y a quelque moi servi, j'habite avec ma famille à Paris. Soy yo, oui, je suis à Fos, près de Pirine. Si la tendan, puedo atravesar la frontera avec ma mère. Un poco encontré a Montpel, que nos atan a Puigcerdà. Iremos hacia Barcelona. Allí esperamos recomenzar nuestras vidas. Aquí en París, el miedo que los nazis sigan nuestros pasos no nos deja vivir. Ça fait longtemps que je ne vais plus à l'école. On est dans le tèche ménagère chez Madame Mathieu, la dame qui nous accueille. Buena gente, generosa y noble, pero no podemos ponerlos en peligro por más tiempo. Mathieu y su amor, si Mathieu, van nos acompañar. Nous entamerons en route à pied, qui va durer tant que je. Dois prévoir de quoi nous nourrir et nous allons dormir dans le fer. Tenemos los nombres de los contactos a los que hemos de acudir en cada pueblecito. Yo tiemblo solo de pensar en el día de la partida, pero no hay más remedio. Una nit de lluna plena, tramuntara amb la carena lentament sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. Hola, sóc Joan, 28 anys, marit d'Àngela. Hola, sóc Àngela, 23 anys. Treballava fins fa uns mesos en un taller de mecànica, a la meva ciutat, Terrassa. Vaig abraçar la República perquè defensava els valors de la democràcia, la igualtat, i em va semblar que els treballadors hi serien més ben representats que en la farsa de la monarquia. Ja. Però tot ha acabat en doina. Els nostres han estat vençuts i Franco entra triomfant a tots els pobles de Catalunya, amb ànims de revenja contra el rojo. Fugim perquè no hi ha un altre camí que l'exili. L'Àngela ve amb mi. És l'únic llaç que em lliga al món. L'estima de m'acompanyador, Pedro l'alegre greu. Com una mare de Déu, l'estem, madame, m'acompanya. Que ens perdoni la guerra, que l'ensenya que les guerres. Abans de passar la ratlla màgica, que l'ajuda. Mama pleure quand elle dit au revoir à nos hôtes. Ce sont nos dernières heures que nous allons passer en France. Cuando hayamos cruzado la frontera, esa línea como una herida de sangre en el camino, ya no tendremos patria, solo el ansia de reencontrar a los que nos esperan. A partir d'aujourd'hui, nous ne serons plus que des citoyens de la douleur. Avui en terres de França, i demà més lluny potser, no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. Si ets benvinguts, m'has procurat ésser discretes, i a Aïlla un llaç de pala per la nuet, i demà de bon matí seguiret la rota. Vos metrem de pane d'aigua el morralet, també un pauc de l'art que l'astre vos acompanya. Així ens parla el pastor que ens ha de guiar per passar la frontera. Sortim una matinada freda i a mig camí se'ns afegeix una família gitana, matrimoni i dos fills petits. Surten de casa seva, a la vila de Querol, amb farcells sota el braç, poca cosa. Por i misèria es donen la mà. Les criatures ploren mentre caminen i els pares callen. L'ordre de persecució del règim nazi contra comunistes, homosexuals i gitanos ha trucat a la porta de casa seva com un vent glaçat que els ha robat vida i paraules. Només el pare articula una queixa. Ell i els seus pertanyen a un poble nòmada, sempre en trànsit,
perseguits per l'odi de molts. Ara se senten esclaus d'una nova tirania. Així patissi com a un romi deu patir. Perdelà la mar, sul ribaires nostre, no n'hi ha gaire que era lo sarrasant, esclau que comprenia la dolor. Esclau és esclau, d'uno de l'altre, així ho amunt. Lo vestit canvia, i lo nom tan ben, que la paraula és un vestit. Nos valem totes, los que trigossam de cadenes, per quina razón que sia. Y así caminan los errantes, como el poeta, ligeros de equipaje, desnudos de futuro, como los hijos de la mar. Els gendarmes ens guien, ens empenyen, perquè som milers els que arribem a aquest indret, on ens han dut la derrota i la fam. La incertesa, que ha fet travessia amb nosaltres, sense rapa a l'equipatge i no se'n vol moure. Què serà de les nostres vides? Cada record és una fotografia esquinçada, temps que no torna. Som aquests fantasmes de l'horror, o queda de nosaltres un fil d'abans? A Catalunya d'així, el dia de ma partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingué amb mi per no deixar-me sense vida. On ha fet la route de la Cerdagne, on dit c'est la plus sûre. Il a déjà quelques jours que nous attendre la visite de papa à Puigcerdà. Mais il n'arrivait pas. On ne pourra attendre que jusqu'à demain. Quizá deberíamos viajar a Barcelona, mamá y yo, solos como hasta ahora. Ella se consume viendo pasar las horas. Fija su mirada tras la ventana, más allá de la lluvia, los ojos vacíos de toda esperanza. Elle respire pour ne pas tomber, pour ne pas m'abandonner, toute seule, sans aucune compagnie dans cette route infernale. La felicidad me parece palabra extraña, aprendida en la escuela, como una reliquia de otros tiempos, polvorienta y lejana. Y sin embargo, recuerdo haberla vivido, en los parques de París, jugando con papá, corriendo bajo la lluvia, volviendo empapado a casa, el abrazo de mamá esperándonos. ¿Habrá felicidad aún para mí? Solo espero una, el retorno del padre. Los tres somos una patria. Late corazón, no todo se lo ha tragado la tierra. Ese le bonheur reviendra un jour. Maintenant, je n'attends le bonheur de revoir papa. Nous sommes tous les trois ma nouvelle patrie. Una esperança desfeta, una recança infinita, una pàtria tan petita que l'assumiu completa.